Un plat fàcil per fer peix seria, en aquest cas, un lluç al forn. Els ingredients són un lluç de palangre, patata, ceba, sal, pebre, tomàquet madur i oli d'oliva. Per elaborar aquest peix farem una safata, l'untarem amb oli d'oliva i afegirem la ceba, la patata i el tomàquet. La ceba la podem tallar com a més ens agradi, eh? En aquest cas la tallarem a rodanxes. Però la podem tallar a juliana, la podem tallar a brunoise, que són aquests deuets tan petitonets. La repartirem per la safata. Amb això podem ser generosos. No cal que escatimem, perquè a més ens fa un bon llit perquè després el peix descansi sobre la verdura. Anem a procedir a tallar la patata panadera. En aquest cas és a rodanxes, que també posarem a sobre de la ceba. I per últim posarem els tomàquets a quarts. Salpebrarem, posarem un raig més d'oli i enfornarem uns 15 minutets per tal que la verdureta i la patata i el tomàquet se'ns coguin una miqueta. Posarem el forn a una temperatura de 180 graus i li posarem 10-12 minuts. Anem a procedir a la neteja del peix. Hem de tenir en compte que avui en dia ja les peixateries ens el porten net de la manera que nosaltres volem. A supremes, a rodanxes, escatat, eviscerat, i per casa és molt més fàcil. El que li farem seran unes marques als lloms perquè ajudarà a coure una mica més ràpid i després ens quedarà molt més vistós una vegada cuit. Una vegada tenim la verdura cuita, que ho sabem sempre per la patata, si està tendra, anirem a procedir a posar el peix. Untarem amb una mica d'oli, salpebrarem una miqueta i acabarem de coure 180, uns 20-25 minuts. El temps de cocció ens ho marcarà el que és el tamany del peix. En aquest cas, 20-25 minuts. Posem a dins del forn. Sempre és important posar una mica menys de temps, perquè sempre és millor reaccionar que li falti que pas si li sobra. Ara emplatarem. Aquest peix al forn nosaltres l'hem fet amb lluç. El podem realitzar amb altres tipus de peixos. Rap, corbina, llobarro, dorades i una infinitat de peixos que podem trobar al mercat segons temporada.